Parlem de poesia, presentem Principi Final, Xúquer, Escola i Pau, de José Luis Domènech, que està publicat per Perifèric Edicions. José Luis, benvingut ací al plató i benvingut a la Fira del Llibre. Què trobem en aquest poemari? Bon dia. En aquest poemari el que trobem són elements clàssics de la poesia i uns altres elements que no són tan clàssics, diguem que des d'aquest punt de vista es tractaria d'un tipus de poesia experimental, per dir-ho d'alguna manera, que d'altra banda és la que a mi com a autor més m'agrada fer. Són poemes pensats per a l'ocasió o han sigut recollits antologats de poemes de diferents èpoques teues? No. Això és un poemari que es pensa en un moment determinat com a fruit d'unes vivències i reflexions durant molt de temps. Algunes vivències i reflexions són pròpies de l'autor, en aquest sentit té un to autobiogràfic, mentre que unes altres no les ha viscudes, però sí les han contat d'alguna persona que les hagi viscudes d'una manera molt estreta, molt profunda. Això és el que ocorre. És difícil dir que és un poemari, sense més. La veritat és que és un llibre escrit en vers, és veritat, escrit en poesia, guarda els elements del ritme i de la mètrica quasi sempre, i de la rima. Algunes vegades utilitza uns versos lliures a propòsit, però el que és cert també és que, donat que estic basant en fets reals en moltes ocasions, el que sí que hauríem de dir que és cert és que també té una certa tintura narrativa. Has comentat ese grau d'experimentalitat que hi ha en els meus poemes, has parlat d'eixa memòria, d'eixos records, podríem dir que el poemari s'enclou dins del que es diu poesia de la memòria en certa mesura, però quines són les temàtiques que tractes en els teus poemes? Les temàtiques principals estan derivades del mateix subtítol del llibre, és a dir, Xúquer, Escola i Pau. Ixes són. Es fa a propòsit de posar-les en la portada i introduir-ho d'aquesta manera perquè el lector no tinga dificultat a trobar-les i des d'un primer moment sàpiga que això s'ho va trobar. Unes altres coses també, per això va trobar-se. Quina importància li dones a la paraula, a la llengua, a la investigació lingüística en els teus poemes? Bé, parlem de llengua, i això enllaça en el tema, les teves preguntes són molt interessants, del model de llengua que s'utilitza. El model de llengua que estic utilitzant, per altra banda no és cap secret en aquest autor, perquè ho fa sempre així, és un model de llengua que sigui científic, que sigui correcte des del punt de vista normatiu, però que sigui adequat a cada circumstància. En aquest sentit, és un model de llengua intel·ligible perfectament per qualsevol lector, fins i tot per alguns lectors que no solen llegir, que llegeixen poc en valencià o que fins i tot els costa. És un model de llengua molt acceptat, que entra dins del model de llengua que utilitza l'Acadèmia Valenciana de la Llengua per coherència. I això és el que tenim, el que trobem. Què busques en un poema? Busques reflexió? Busques emoció? Els poemes busquen reflexió. Reflexió és l'objectiu principal que es vol. És dir, que el lector reflexioni a partir de la lectura i fins i tot faci un altre poemari contestant o expressi de manera oral o escrita allò que li ha paregut, que en uns casos estarà d'acord, en uns altres casos no ho estarà. És totalment lògic, i això es vol. Ara, al mateix temps, sí que vol ser també un element més per a intentar ajudar els protagonistes del llibre,
que en este cas són de la comarca de la Ribera del Júquer, però podrien ser d'un altre lloc, concretament que els ajude a passar dignament pàgina d'alguns fets dels quals no sol parlar-se massa, però que no ha corregut en l'Espanya del segle XX. I dic l'Espanya del segle XX perquè és durant el segle XX on podem situar que els fets narrats de manera poètica ocorren. Tot autor és fruit d'unes lectures. Tot poeta té unes referències poètiques d'altres autors. Quines són les referències poètiques de José Luis Domènech? Bueno, això és el que sol dir-se, que tot autor és fruit d'unes referències poètiques. Jo crec que les referències d'un autor són poètiques en alguns casos i en uns altres casos no necessàriament són poètiques o són d'uns autors, sinó la vida mateixa és la que més inspira, des del meu punt de vista. Ara, per no esquivar la pregunta que m'has fet, sí que diré clarament que sí he llegit molta poesia i l'he escrita, que d'alguna manera Ausiàs March, en els seus poemaris, està present, sobretot en allò que podien classificar com a grup de poemes d'amor, però també sobre aquells que no s'ha parlat tant, més bucòlics, des quan la gent fuig prou, que són el poemari d'Ausiàs March, De Cants a Mort. D'altra banda, Llorente, en la seva poesia costumista, està ahí molt present. També ho està, per què no dir-ho, Vicent Andrés Estellés, perquè, com no, alguns altres poemes més desconeguts, però no per això menys importants i que no se'ls ha fet justícia. Posa, per exemple, el cas del poeta francès Badenes Dalmau, que fou premi de los Rapenats, mestre en gall saber, a finals del segle XIX i principi del XX. De moment es quedem en aquest principi final, Xúquer, Escola i Pau. José Luis Domènech, ha estat un plaer parlar d'aquest poemari i de portar la poesia a la Fira del Llibre. Una cosa última, sí, volia dir, justificar per què aquests temes centrals. Xúquer és la gran importància de l'aigua per a la persona, que en la comarca de la Ribera és òbvia. Sense el Xúquer, el paisatge, no sol lingüístic, sinó geogràfic, fluvial, de la Ribera seria un altre, la seva economia seria un altre. Escola. La comarca de la Ribera és una de les escoles que més ha fet, o més de les zones que més ha fet, per vertebrar el país envers d'allò que s'anomena una escola en valencià. De fet, existeix la Coordinadora d'Escoles en Valencià de la Ribera, dintre de la Federació d'Escola Valenciana. Això m'ha influït a mi sempre, fins al punt que, cal dir-ho, el 25% dels beneficis del dret d'autoria d'aquest llibre van directament per a la Coordinadora d'Escoles en Valencià de la Ribera, per lo molt que m'ha ajudat a inspirar-me i lo molt que m'ha ajudat a mi personalment a educar-me i a formar-me. I per últim, Pau. Pau, és a dir, absències de guerra. Totes les èpoques, malauradament, tenen una presència de guerres manifestades d'una manera o d'una altra que són nocives per a la ciutadania, per a l'individu. Per tant, l'antítesi és la pau. Avui seria actual, en les guerres actuals, però pensem que si estic parlant del segle XX, la quantitat de guerres que hagueren de passar i patir les persones que vivien en aquesta zona. Els protagonistes, i on això acaba, no són reis, no són cacics, no són persones riques ni nobiliàries. Que són persones. Són persones, ciutadans, homes de peu, treballadors de la mina, en aquest cas, treballadors del camp.
regadors i llauradors. Aquests són els autèntics protagonistes d'aquest llibre i de la societat. Quedem-se en aquestes bellíssimes paraules. Principi final, Xucar, Escola i Pau, de José Luis Domènech. Ha estat un plaer. Moltes gràcies a vosaltres.